Gràcies. Gràcies, multituds. Gràcies. Això s'està passant. Això que se't diu és públic collita del 98. Home, sí, sí, sí. Home, el reconeixes, bon any, no? Bon any, home, i tant. És una gravació de Malalts de Tele que tenia per casa. I és que encara es pot sentir el Magnum. Qui se'l va quedar, aquell gos? El gos se'l va quedar la meva ex, la Rosa Andreu. Jo, ens vam posar d'acord, jo a canvi em vaig quedar el reproductor de vídeo Beta, perquè jo sóc un visionari, saps? Bé, avui és un dia que pot marcar un abans i un després a les nostres vides, amics, perquè han trobat indicis de vida a Venus. Suposo que parles del planeta, perquè Venus també és un club nocturn de la Jonquera i allà vida no en falta. No, no, perquè a més jo estic parlant de vida bacteriològica. D'aquesta, jo també. D'aquesta també n'hi ha força. No, però parlo del planeta Venus. El planeta Venus. Dins del sistema solar hi ha un planeta que es diu Venus. Sí? Això ho sap fins i tot la gent que ha fet ESO. Es veu que han detectat un gas que només apareix quan hi ha alguna forma de vida a prop. Que és semblant com em passes per Vic i comarca, que fa aquella olor de purins, i diu, oh, quanta vida que hi ha per aquí, no? Doncs Venus vindria a ser com Vic, però en planeta. Però Venus està, comparat amb Vic, està relativament a prop, Venus. Podríem anar-hi a viure. No tu i jo, com una parella. Però sí. Tot Catalunya. Tot Catalunya, a Venus? Tots allà amb patinets elèctrics i obrir, vinga a obrir vermuteries. Adéu, Espanya! Hola, espai exterior! Jo trobo que és una mica precipitat, marxar a Venus. Perquè, a veure, has de tenir en compte les declaracions de la investigadora que ha fet la descoberta de la vida microbiana o bacteriològica que sembla que hi ha per allà. Diu que el gas aquest que han trobat fa una ferum de, literalment, bolquers rancis d'un fetus de Satanàs. Jo voldria conèixer personalment aquesta investigadora i anar-me'n de tequiles amb ella. Perquè, saps? A veure, ja fas tard. El segon tequila, què diu, llavors? Perquè això ho ha dit... Los pañales rancios de un engendro de Satanás. Perquè això ho ha dit a la feina, com si ha d'anar sobri. Sí, exacte. Llavors, primera pregunta. Un fetus porta bolquers? Satanàs, que és provida i posa bolquers a un fetus seu? O sigui, què està dient aquesta dona? Però això no és el problema aquest. I anem amb mascareta i llestos, que ara ja hi estem acostumats. Bueno, però és un tema molt gros. Això no es pot dir el primer que et surti del cap. Perdó, que ha sigut una mica frívol, ara. Sí, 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 només avui, però... Avui aquest tema és prou important per tractar-lo amb rigor. Per això explicarem què és Venus a tota la gent que no sap ni què cony és un planeta. Comença una nova edició de Està divulgant. La bata, la bata. La bata. La bata. Hola. Hola, amics de la ciència. Hola, gent que porteu ulleres, que teniu un pluviòmetre a la finestra i que a l'aeroport us compreu el muy interesante. Sí, senyor, i que sou verges. Benvinguts a Estar divulgant, l'espai on gent més estúpida que tu intenta explicar-te coses que no entén, com el programa de l'Anna Rosa, però de ciències. Exactament. Venus. Tema Venus, la nova frontera. Sí. Venus, també conegut com a planeta... El planeta... Blau? No, blau és la Terra. Verd? Trist? Helicoidal? Jo què sé. No sé què vols que digui. O sigui, jo no sé com es diu el meu veí del costat, com vols que sàpiga què és Venus. És que, bueno, és igual. És igual. Farem un esquema. Ai, sí. Us dibuixo en un moment al sistema solar. Amb dibuixos tot s'entén més ràpid. Sí, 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 sí. Mira, vaig a fer un sol. Perfecte. Això seria el que és el sol. Si no li fas cara i ulls... La gent no sap què és el sol, perquè el sol té aquella mirada amable. Exactament. I tu i jo seríem els Teletubbies, no, llavors? Clar, exacte. Llavors, hi ha tot de planetes que orbiten al voltant del sol, veus? Aquests no estan orbitant. Aquesta gent està a la pica d'estats. No, joder, van donant voltes. Ah, sí, sí, sí. Van donant voltes. Sí, sí, sí. Hi ha un que és Saturn, que té un... Sí, senyor. Com es diu això? Un cèrcol al voltant. Un anell. Té molts, Un anell, exacte. Bueno, doncs Venus vindria a ser el segon planeta més proper al Sol. Sí. Després de... El primer. El primer. Mercuri, exactament, Mercuri, Es diu Mercuri. Hi ha alguns babaus que diuen Mercuri. Es pensa que és un planeta on sempre sona música de Queen. Però no és cert. Es diu Mercuri. Llavors, si el sistema solar fos la lliga de futbol,
Venus seria el Barça. Ara. Metàfores de futbol, que si no ningú entén res, eh? Ah, exactament. Llavors, Venus també és el planeta més calent del sistema solar. Sí, què vol dir més calent? Bueno, Venus també ja és un nom que dius... Sí. És nom de bar on... sí. Bueno, prou. És un planeta amb unes temperatures mitjanes... És que quan mitjanes, vist, eh? No he vist com ho creia. 460 graus centígrads. 400... Quin hem dit que era Venus? Aquest. Okay. Espera. Aquí pots anotar coses. Perfecte. 400... Espera, quan has dit? 460 graus centígrads, que és com Tortosa aquest migdia. Sí. Eh? 400... Sí, és bueno, molta però, calor. Però, perdona, 460, sí, però quina sensació tèrmica? Perquè això és molt important, perquè si hi ha tremuntament o humitat, potser a la nit... La manteta! Si hi ha corrent d'aire, exacte, sí. No, però deixa'm que t'ho digui gràficament. La sensació tèrmica és la que tenia Joana d'Arc als últims moments. Als últims moments. Vale? D'acord. Llavors, a partir de gaudir... a part de gaudir d'aquesta temperatura tan agradable, a Venus també hi plou. Bueno, bona notícia pels pagesos. Hi ha pagesos a Venus, professor? No, no té futur el sector primari. Per què? Perquè no hi plou aigua, plou àcid sulfúric. Llavors la gent sí que corre quan plou. Ai, corre. Excepte els aliens, que es dutxen amb àcid sulfúric. Sí, perquè elimina les impureses de la pell, l'àcid sulfúric. L'àcid sulfúric és un exfoliant de primera, això és veritat. Natural. Més coses de Venus. Sí. No m'has dibuixat pluges ni res. Sí, perdona. Un núvol, pam, pam. Vale, molt bé. No, Venus, amics, té atmosfera. Això ho he après avui. Jo pensava que... L'atmosfera, en general, tothom en tenia. Tothom? Cada persona, eh? No, cada planeta. No, però té una atmosfera, Venus. Però, problema, està composta majoritàriament de CO2. De fet, diuen que podria haver tingut oceans de CO2. Oceans de diòxid de carboni? Sí. Un moment, que ho il·lustro. Amb gotetes de CO2. No, bueno, són les llàgrimes de la Greta Thunberg. Ah. Eh? Molt enfadada, però no li agrada el CO2. No. How dare you, Venus? Exacte. I una última dada sobre el planeta. Sí. Els dies allà... Això és molt loco, això que et diré ara. Va, sí, presta atenció, perquè després no m'escoltes i no ho entendràs. Que plogui àcid sulfúric no era la part loca. Val. No. Jo ja vaig apuntant. Els dies a Venus duren més que els anys. Com us quedeu? Aquesta frase sembla dita per la Colometa de la plaça del Diamant. Ai, sí. Ja veig la Sílvia Munt. Els meus dies són més llargs que anys. I mentrestant l'home allà borratxo pels bars. No, que estava a la guerra. Bueno, que no has llegit la plaça del Diamant. Però quan va tornar, bueno, què? És igual, no farem ara aquí literatura comparada, no? Suposo. És un programa d'humor. És a dir, Venus triga 243 dies... Sí. Dels nostres, a rotar sobre... Sí mateixa. 243 dies dels nostres són un a Venus. Exactament. Però, en canvi, o paradoxa, sí. Venus només triga a donar la volta al Sol, sí. Que és un any nostre, sí. 224 dies. O sigui, t'ho diré cruament. Cada dia tenen un cap d'any com a mínim. Cada dia! La merda dels quarts i les campanades. S'ha d'explicar cada dia, perquè la gent no ho entén, eh? Cada dia. L'especial de José Mota cada dia. La meva tieta borratxa un quart de 12. Cada dia, cada dia. La capa del Ramon García. I quan tu fas... Imagina que fas una redacció. Sí. Cada dia, quan arribes al col·le a Venus, què has de fer? Dilluns, 24 de... Imagina't. Però sí, els dies... Un dia allà dura, ho han calculat, 5.830 hores. Ostres, sí. Ara, si vols, parlem de jornades laborals. Home, aquí 8 hores se'ns fa llargs, no, nois? A vegades, clar. I noies. Imagina't a Venus que la jornada laboral, què deuen ser? 1.700 hores. 1.700 hores a jornada laboral. Sí. És que el propietari de Glovo ja ha portat la seva empresa a Venus. Exacte. I al final dius, és igual, que em plogui àcid sulfúric. No és el pitjor dels meus problemes, saps? En fi, això és Venus. No sabem si hi haurà vida o no, espero que no, perquè si veuen aquesta secció, ja tindrem el primer conflicte amb ells, ens caurà una...
una querella. Bueno, la primera denúncia en Llarena de Venus, seria. Que és un bacteri, perquè la vida és bacteriològica. Per tant, en Llarena seria un bacteri, no com el d'aquí, que és un senyor molt respectable. Avui també tenim en Peyu, i torna l'Hisenda Carot, que ja totalment recuperada de lo seu, que era... És un d'allò... Que no estàvem escoltant aquell dia. Comencem, som-hi. Bé, m'ha agradat. Veus? Avui és dels dies en què em sento útil. Penso que el programa ha servit per posar una mica de llum sobre notícies importants de l'àmbit científic. Avui també és important el dia per un altre motiu, avui 15 de setembre, perquè el Consell de Ministres ha aprovat l'avantprojecte de llei de memòria democràtica. Aquesta nova llei es dirà de memòria democràtica. Anul·larà totes les condemnes de la dictadura i de la guerra civil que s'hagin fet per motivacions polítiques, ideològiques, de consciència o religioses. Això vol dir que aquesta nova llei d'àmbit espanyol anul·larà condemnes com, per exemple, la que va patir l'avi republicà de Pablo Iglesias. És aquest senyor, es diu Manuel Iglesias. Però si aquest és en Pablo Casado. Com en Pablo Casado? Hosti, sí que s'hi sembla. Així són iguals. Espera, poseu-li bigoti d'en Pablo Casado. Què? Tio, és molt gros, això. Són iguals. A veure si en Casado i l'Iglesias seran germans. Los separados al nacer. Home, doncs seria una bona... Un criat a Vallecas i l'altre... I ho descobreixen ara. Oh! Hauran de repartir-se el casopló de Galapagar. Sí, bueno, almenys els fatxes que van cada dia a fotre crits a l'Iglesias podran tornar tranquil·lament al manicomi d'on es van escapar. Sí, senyor. Amb aquesta llei també es podria anul·lar la sentència del president Companys. Ostres, llàstima, per ben poc no han pogut aturar l'execució, eh? Ha anat... Bueno, ha anat de 80 anys, ni més ni menys, perquè el 15 d'octubre serà el 80è aniversari de l'afusellament de Companys i el president Quim Torra en va parlar en la recent diada. Exigeixo al govern espanyol un acte solemne en el que el cap d'estat i el cap de govern públicament demanin disculpes per la persecució, detenció i afusellament del president Companys i de tots els milers de catalans morts a l'exili, als camps nazis de concentració o a les presons catalanes. Jo no crec, no. Li estaven entrant un sofà en aquell moment al president, en plan, segui i esperi. Segui i esperi aquí, ja demanem unes pizzas, perquè no crec que el rei demani perdó per això. Un monarca només demana perdó quan afusella un elefant, no un president de la Generalitat. Ah, exacte. Respectem les institucions. Bueno, però s'ha de dir que el que diu Quim Torra no és tan estrany. Perquè resulta que el govern francès i el govern alemany ja ho han fet. El govern francès i el govern alemany han demanat perdó per la detenció i l'entrega de Lluís Companys a les autoritats franquistes. El govern espanyol, diguem-ne, el que troba que això és extemporani. A tu s'ha tingut alguna cosa més en què França i Alemanya vagin per davant d'Espanya? Ara mateix... A part d'economia, ensenyament, indústria, tecnologia, ocupació, investigació, sostenibilitat... I fum molt! No. Són lligues diferents. Aquesta llei de la memòria democràtica va més enllà dels desapareguts durant la Guerra Civil i el franquisme. També ha posat les bases per, atenció, una possible legalització de qualsevol entitat que recolzi el franquisme. Com, per exemple, la Fundació Francisco Franco. És una entitat, aquesta, que fins ara no només era legal, sinó que havia rebut moltes subvencions com a entitat cultural, entre cometes. És que deuen fer coses, també, no? Sí, tio, però fer coses no vol dir que te les hagi de pagar l'Estat totes. Ah, no, això mai, eh? No? Vale, doncs ja està. Mira que malament s'ho ha pres el president de la Fundació. Yo defiendo mi libertad y la vamos a seguir defendiendo. Le guste o no le guste a la señora Calvo y al señor Sánchez. Con la ley o sin la ley, seguiremos. Incluso a lo mejor hasta nos vamos a un país libre. Nos vamos, ¿eh? Nos vamos a un país libre. Com si Espanya no ho fos. No! T'ho diu un senyor que es diu Juan Chicharro, que és un personatge del TVO. Però on marxaran aquesta gent? A Venus, als Emirats Àrabs, com l'emèrit? No ho crec, pel que opinen dels àrabs. Potser marxen a l'exili i se'n van a Waterloo, t'imagines? Al Puigdemont només li faltaria aquesta. Que a les reunions de l'associació de veïns es troba al costat amb la Fundació Francisco Franco.
És home, que, és que, no, bueno. És que aquest, anirà aquest senyor a picar la porta, sí, a demanar-li... Vecino, ¿tienes huevos? Sí, sí, pues si tienes huevos, vuelve a España. Te lo mocho. En fi, a banda d'anul·lar condemnes franquistes, la llei de memòria democràtica també preveu una altra mena de supressions. Se elimina, digamos, las condecoraciones creadas durante el franquismo, como la Orden del Yugo y las Flechas, ¿no? Y luego, por otro lado, todos aquellos pluses que recibía la policía política, pues por las confesiones, por las detenciones, entre ellas, pues usando las torturas, ¿no? Como es conocido. ¿Ho has sentit bé? Ho has sentit bé. Els polis franquistes tenien plusos per torturar? Bueno, diguem que perquè els hi confessessin coses. Ah, val, val, val. O sigui, els mètodes ja no, no entraven. Ja no entren, no entren. Tenien plus de nocturnitat. Les tortures en festiu donaven doble medalla. No ho sé, però el que és fort és que s'hagi d'aprovar el 2020 una llei perquè això, diguem-ne, ja no... Això deu quedar reflectit encara a les pensions d'alguns policies jubilats, suposo, no ho sé. No sé quina mena de plusos era, o potser eren... Varios, el que els hi donaven eren cartilles... com en els túnels de rentat. Ah, sí. En els policies, saps? Té per cada 10 confessions que aconsegueixis una nit a Caldea. Aquesta mesura afectaria el famós torturador conegut com a Billy el Niño. Eh? Aquesta està la seva reacció a la notícia. Vaja. L'ha deixat fred, eh? Fa 4 mesos que ens va deixar pel coronavirus. Sí. Billy el Niño. Com més, el coronavirus ha estat més ràpid que Pedro Sánchez. Sí. I com era d'esperar, l'avantprojecte també afectarà el Valle de los Caídos. Volen convertir-lo en un museu de la memòria de les víctimes, totes les víctimes de la Guerra Civil i de la dictadura. Home, si l'objectiu és que els feixistes deixin d'anar-hi, fer un museu sempre és bona solució. Doncs sí, senyor. I ara que alguns tenen algunes idees... diferents, potser millors pel Valle de los Caídos. És el cas de l'exdiputat del Congrés, Carles Campuzano. No tiene buena solución el Valle de los Caídos. ¿Eh? A mí mi reacción siempre inicial es que lo demolería. Mira, doncs no estaria pas malament. La Carmen Calvo sobre una bola de demolició, sí, com la Miley. Sí, eh? En pilotes, també. Com Déu la va fer, sí, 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 allà sobre no passa. Bueno, són opcions. En resum, el que pretén aquesta llei és il·legalitzar el franquisme, el seu rastre i també la seva... defensa pública, tot i que això pugui plantejar algunes contradiccions. Si il·legalitzes el franquisme, has d'il·legalitzar moltes coses, eh? La llei de la successió a la jefatura de l'Estado, on Franco diu de quina manera s'ha de fer això, és Franco qui posa la figura del rei emèrit, diuen Juan Carlos, al capdavant de l'Estat, i és el fill d'aquest Juan Carlos, el que ara és el cap de l'Estat. O sigui, la teoria d'en Carot Rovira és que si s'hi legalitza el franquisme, automàticament hauria de quedar il·legalitzada la monarquia espanyola, eh? I dius, i segur que a la Zarzuela estan dient, sí, hombre, sí, i què más? Sí, sí, sí. Eh? Sí, sí, sí. Bueno, Companys tornaria a ser president, no? Clar. O sigui, tindríem el president legítim, el president inhabilitat i el president zombi, i depèn del dia no saps quina és quina. Exactament. Veurem com avança aquesta llei de la memòria. A nosaltres no ens fa falta una llei de la memòria, perquè en tenim... La tenim molt bé a la memòria i no hem pogut oblidar l'Elisenda Carot, que avui ja ens acompanya. Benvinguda, Elisenda. Gràcies, Toni. Com esteu? Elisenda Carot, un any més amb nosaltres. Ai, bravo. Sí, tenia ganes de tornar ja, eh? Ah, jo també, a més patia, perquè sabia que tenies, espera que ho veig, un... veig que un còlic. Un còlic. Dos còlics, per la teva informació, Toni. Jo primer he pensat que aguantes malament. He pensat que vivies amb un alcohòlic. Això també, però no es pot dir que estan mirant els seus pares. No patiu, tots són sogres. No, no, estic no. Millor, Toni, estic Estàs millor. Però estic millor. Els còlics fan molt de mal, eh? Sí. Molt, molt. Ja ho sabem, però bueno, tu ets una dona soferta. Això sí. Més que mal, tu pensa que jo, en lloc de pixar, aquests dies he fet calamarsa. Ui, jo. Però calamarsa d'aquesta de Venus que estàveu dient, eh? No d'àcid sulfúric, també. És radioactiu, ara mateix sembla que hi hagi caigut una bomba atòmica. Yeah. És curiós per això, la reflexió, fixa't, que sí. Sento població de risc, al final qui s'ha posat malalt ha sigut jo. No, jo no sóc població de risc encara. Em falten anys per ser població de risc. Perquè no ho dic per l'edat. Ah. On vas? Ho dic perquè, a veure... A tu t'heu costat trobar mascaretes de la teva talla. Ja. Yeah. Perquè has de triar entre tapar el nas o tapar la boca, no? No hi ha una mascareta equidistant. No, me les fa el meu sastre.
Me les fa a mida, les mascaretes. Ah, sí, i em broda les inicials amb, una, sí, amb un dels extrems. Molt bé, no li faltarà feina, aquest senyor. No. Ah, cosint, cosint-te-la, cosint-te-la. Va, aquesta temporada et porto secció nova. Una secció d'entrevistes. Fantàstic, contacte humà, és el que la gent vol. Sí, senyor. En temps de pandèmia. Ho hem de triar molt bé. I què ha sigut la, la teva primera víctima? Doncs mira, t'ho diré com ho faria ella. TV3, Ten la Melero i a Ràdio Teletaxi... El Javier Cárdenas. Què merdes dius, Jair? No estaves escoltant res, no? Ah, no, no, no. No! En Justo Molinero. Home, home, Justo. Tio elegant on te'ls hi hagi, eh? Mita de la radiodifusió de Catalunya a les últimes dècades. 45 anys, eh? 4 dècades. 45 anys a peu de micròfon. Jo diria que sí, 45 anys a peu de micròfon. Que tenia 45 anys i dic, home, doncs també no... No, perquè abans havia fet de taxista. Durant 10 anys va fer de taxista. A l'emissora es diu Ràdio Teletaxi. Ah, aquí està. Per això la va fundar. En fi, atenció, perquè en Justo ens ha donat un parell d'exclusives. Una d'elles té a veure amb la presó. Sé que vas escriure un llibre amb Oriol Junqueras. Bona gent. Jo el vaig anar a veure a la presó. Em vam fer entrar per un lloc i amb ell sortir per un lloc i ens hi vam donar l'abraçada i li vaig donar... Diu, Justo, de tota la gent que n'ha vingut a la presó, si sóc aquí, l'únic que m'han deixat durant l'abraçada ha sigut a tu. Li vaig portar uns sobres de pernil. De pernil. Un moment, un moment. Però han passat el buit. Sí. Però dintre la presó no tenen tisores. Ahà! Ah. I amb aquesta reflexió es deixes així. Ho deixo així. No sé com ho va obrir. No tenen tisores. A veure... una llima. No infravaloris Oriol Junqueras amb gana. Eh? Jo crec que igual s'ho va menjar amb plàstic. Home, i deixar de dir que el cos és molt savi i ja... Sí. Ja triarà què s'ha de quedar i què no. Com una central de rebuig, no? Ja, aquí és així, és així. El cos home, és no. Això és un protector estomacal, sí. El plàstic no fa aquesta funció. No. Penseu que en Justo ha dit que és l'única persona que ha pogut fer una abraçada a Junqueras dins de la presó. Imagineu-vos de mal titular a l'ABC. Justo Molinero abraça l'independentisme. És que és, no? És ben així. És boig, eh? Una abraçada avui en dia. O sigui, si veu això, el Fernando Simón li cauen les celles. Va en contra de tot el que ha dit aquest senyor. Sí, sí, no. I el del pernil també. No, el del pernil també. També, perquè porta molt de greix. Bueno, li va dir, va, té Oriol, perquè ja amplis la base. Ole, caroteo! Possiblement, però és greix del bo, eh? Com es nota que en Justo és d'origen andalús? Fixeu-vos, perquè amb la visita a la presó li casca una tapa. Mira, sí, això és el, que... el Joan Bonanit no t'ho fa, això, eh? No, però crida, eh? Diu, molt de crit, diu Bonanit, molt de crit i molt de llibre, i què? Joan, aquí estem perdent quartos. Aquí hi ha un negoci... Però no ens encallem aquí, eh? Perquè en Justo Molinero m'ha donat una altra exclusiva. Hi ha un altre polític amb qui Justo no es portava bé. Amb qui Justo es portava bé. Ui, ui, ui. Ui, ui. I no qualsevol polític. T'has plantejat mai presentar-te alcalde de Santa Coloma? No, no. I fer-ho directament, jo què sé, president de la Generalitat? Jo, president de la Generalitat, què dius? Hi havia de president el president Pujol, i cada vegada que hi havia algun problema, alguna rotlla i tal, jo estava fent programa i em trucava el senyor Pujol. Digui, president. Has assessorat el president Pujol en segons quins assumptes de territori? En coses que ell creia que, a veure, què tal... Com ho veus, això? Pues, en el meu punt de vista, sempre. Però en Pujol no et trucava durant el directe? No, em trucava a l'oficina. Ah, me l'imaginava demanant que... No. Us imagineu en Pujol al mig del jaroteo? Ah, escolti'm, hola, Justo. M'agradaria dedicar-li una cançó de la Camela a la Ferrusola. Aquella que diu, nunca debí emmarronar-me. Podria ser? No, el més lògic és que, sent en Justo taxista, el Pujol volgués saber la tarifa de pujar i baixar d'Andorra. No sap alguna altra explicació. I si de tornada podia tornar amb el maleter carregat de Toblerones sense haver de pagar un... Sí. Però el que no ha explicat, amb quins temes assessorava el Pujol? Diu, el president me trucava i quan deia, a veure, què paga... Va dir, mira, tinc un problema a Can Anglada. Sí. Ah, sí? Doncs el que has de fer, li va dir el president Pujol, és enviar allà... Ai, li va dir el Justo, el president Pujol. Enviar allà un conseller a viure. I quan visqui sobre el terreny, veuràs que et donarà la solució. I es van oferir molts voluntaris? Sí, exactament, entre 0 i 0. Però algun devia enviar en Jordi Pujol. En fi, després vaig portar el Justo, abans ho deies, Toni, al seu hàbitat natural, al taxi, perquè fa 30 anys que no fa de taxista, però ho porta com molt a dins. Abans penseu que enderrocaria Illa Fantasia a pujar un Cabify. Mireu com conserva la seva passió per l'ofici. Com pares un taxi, tu, normalment? Ei, company. Ei, company, eh? Encara et defineixes com a taxi. Claro, que ho soc. Llévenos al parque de Can Sant, de Santa Coloma de Gramenet. No t'has de posar darrere l'autobús, eh?
porque si no tienes que girar para arriba. No, tú puedes ir entrando la primera a la izquierda. Sí, sí, pero que lo tenía en... Pero que ahora ya tiene rojo el semáforo. Por aquí podría haber subido también, ¿eh? Aquest senyor no porta la ràdio posada perquè no deu viure tampoc la realitat de les coses, ¿eh? ¿Podem encendre la ràdio? Sí, sí. A veure què surt. Oh! Los 40 principales! I tens ràdio teletaxi programat o no? Sí. Ah, ahí está. El perdonem, ¿no? Apreta la tecla. Claro. Apreta la tecla. Jolín, sembla un professor d'autoscola. Molta pressió, molta pressió, eh? Ostres, mare meva. No portaves el cinturó posat, eh? A veure, he de dir que això era el revolt final, eh? L'hem portat tota l'estona i just me'l vaig treure. Culpa meva, perquè tenia com pressa. Una mica de nervis, no?, en aquest taxi. Sí. És que, clar, que Justo Molinero pugi al teu taxi és com si Xicote entra directament a la teva cuina. I és bon format, eh? És bon format. Es podria dir pesadilla en la bocina. Va! Va! Ni dient que és el pitjor que he dit del dia, se salva, aquest acudit. No, no, no. És tremendo. Horrorós, horrorós. En fi. Des d'aquí un consell a tots els taxistes, eh? Tingueu sempre Catalunya Ràdio i Ràdio Teletaxi preparada. No vull fer falca, eh? Però jo no voldria emprenyar el Justo, perquè algú que té carta blanca per entrar per Nil a la presó, vés a saber què pot fer. Sí, senyor. Moltes gràcies, Elisenda. I anem immediatament a saludar en Toni Cruanyes perquè ens expliqui què ens depara l'actualitat informativa a partir de les 9 del Telenotícies. Endavant, Toni, bona nit. Toni. Hola, bona nit. Toni? Toni, on ets? Hola. Em sentiu o no? Has desaparegut. No, sí que... Toni! Però no em veiem per Toni. Potser és un superpoder. Però com pot ser, això? Però Toni? Però Toni? On ets? Quina crema hidratant t'has posat? No pot ser. Bueno, digue'ns un titular. No, ho dieu de veritat, que no em veieu? De veritat que no em veiem. Si no sé si companys podem resoldre això, però mentrestant digue'ns algun titular. S'ha equivocat de cadira. 15 dies més de restriccions per la pandèmia a Barcelona i poblacions de l'àrea metropolitana. I el govern espanyol ha anunciat també una nova llei de memòria democràtica que anul·larà, entre altres, la sentència del president Lluís Companys. I se'm fa molt estrany. Què estem fent? Ràdio Teletaxi? Home, doncs potser sí. Lo nuestro estem fent. Però com pot ser, si estem aquí quatre... Voleu que vingui peu? No hi ets a temps. No. Llàstima, perquè si no, realment seria per fer-ho. Però vaja... Escolta'm, Elisenda, una abraçada ben forta, que t'ho feia dies que no et veia. Una abraçada, Toni. Si faig una altra pedra, et faré unes arracadetes per tu. Gràcies. Gràcies. Toni, ens veurem... Demà no hi som nosaltres, perquè hi ha futbol, però ens veurem el dijous i espero que ens puguem ja veure de cara a cara. Va, a veure si és veritat. Vinga. Gràcies. Ens anem, tornem de seguida, després ve en Peyu amb més coses. Fins ara mateix. Per riure una mica i tot. Ai, escolta'm. En fi, som a estar passant a TV3 amb en Peyu. Hola. Un aplaudiment per en Peyu, no? Gràcies. Companys, enllaunat m'agrada més. És una mica deslluït. Gràcies. Aviat, si algun dia tenim públic, torna a venir públic aquest programa, que espero que sigui aviat, ja notaràs l'escalfor del públic. El caliu, el caliu. Que tu ets un home de teatre i... Ens agrada molt la gent que fem teatre notar el... Exacte. El públic. Escolta, i parlant de coses ja serioses... Parlant de teatre. Han començat les escoles, també, a comarques? Sí, han començat ahir, van començar a comarques. Sí? I al teu poble hi ha hagut una bona arrencada? Una bona arrencada. Crec que només un parell de nens morts i... Hòstia! No, però què dius? De coronavirus? No, de coronavirus no. A una classe de caça salvatge que els estaven ensenyant a posar marxívol a la punta de les fletxes. Què, marxívol? Marxívol és una planta que és al·lucinògena, però si te'n fots molta pots morir, també. Ah. I es veu que dos nens al pati van disparar un parell de fletxes amb massa marxívol i van quedar morts. Però per la resta ha arrencat tot bé. Semblaria. Jo, de veritat, no entenc qui és el director de l'escola, que és Cocodrilo Dandy. Qui decideix què han d'estudiar els nens al teu poble? No ho sé, Toni, no sé qui ho decideix. Què els hi ensenyeu, tio? Bueno, doncs els hi ensenyem a anar per la vida, Toni, que per sobreviure no n'hi ha prou en comprar-se unes sabates al Decathlon i anar a fer cua a la pica d'estats allà per fer-se una foto. Ja està, ja sabia que trauries el tema. Perquè tu ets del típic dels que, com a tots els casinos i ateneus de Catalunya ara mateix, està dient que tots els de la cua eren tontos de Barcelona. Segur. Jo no ho he dit, això. I, a més, no eren tots de Barcelona.
Barcelona. Segur que n'hi havia algun de l'Hospitalet. Escolta, maco, la gent de comarques també aneu a pujar a muntanyes, eh? Ah, no fotem. Sí, sí, no, és broma. La culpa, més a més, és del que va posar la creu allà, que allò és molt estret. És molt estret. La creu s'havia de posar en un lloc més ample, que la gent hi càpiga i estigui incòmodes. La culpa és del Covid, perquè abans la gent marxaven de cap de setmana a Londres o a Praga i ara s'han de quedar tots aquí a Catalunya i no hi cabem. No hi cabem, no hi cabem. Catalunya és petita. Ens fa falta... O sigui, hem d'invadir un altre país. Algú. Sí, el... Perquè això de no hi cabem... Sabeu qui ho va dir, no? Home, i tant que ho sabem. Vull dir que, clar, a veure... Però tu has de... Per començar amb, diguem-ne, el teu espai, diguem-ne... Sí. Portem 5 minuts ja de secció, eh? No s'ha dit res encara. És que encara no s'ha dit res. No sé què està passant. Per començar i acabar amb bon peu, has de dir que hi havia gent de comarques també de Picasta. Ja ho he dit, Toni. No, no, però digue-ho clarament, que ja ho entengui. Que és que, Toni, que ja ho ha dit. Que no ho ha dit clarament. Que deixa'l, que no veus que segons què digui, quan arribi a Osona li trenquen les cames. No, a la pica d'estats... Fent cua, també hi havia gent de comarques. Sí. No, però digue-ho. Que no, ja ho he dit. Digue-ho. Això és molt violent, jo no me'n vaig. Me'n vaig i quan ho arregleu torno. Bueno, a la pica d'estats de comarques. No, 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 en català normal. Para, Toni, t'escalfes. Que a Vic us mengeu 4 lletres de cada 3. A la pica d'estats també hi havia gent de comarques. I digues, la gent de comarques no ho fem tot bé. Bueno, Toni, no abusis ja, per favor. Toni, que quan torni al seu poble li clavaran una fletxa, que ja t'ho ha dit abans, que hem disparat a dos nens. Bueno, la gent de comarques no ho fem tot bé. Vale, va, ja està. De fet, hi ha coses que no les sabem fer, com la que va passar aquesta setmana a Osona, a la C-17, just abans de la sortida de Vic. Ha passat una notícia. Dues, però n'he portat una. Bueno, molt bé, molt bé. Per resumir una mica. Vale, vale, vale. Quina és? Atrapats a una falsa retenció per entrar a Vic. Una falsa retenció? Sí. Aquest concepte no l'havia sentit mai. És nou, és de comarques. Una falsa retenció és perquè allà no estem acostumats a que hi hagi molt de trànsit. Aquí a Barcelona és el pa de cada dia, però allà no ho dominem. Algú va veure un camió parat al voral i va dir, hòstia, això és allò que es veu al matí a la tele i que ensenyen de Barcelona, que la gent queda parats. I es va ficar darrere. I així, successivament, els cotxes es van anar ficant darrere i vam fer una cua. Ens va agradar una il·lusió de Déu, vam fer una cua, però no hi havia cua. No hi havia cua, era un camió aturat. Hi ha un vídeo que el podem veure, si voleu, mireu. Això és a Osona, just abans de la sortida de Vic. Aquí comença la cua. Aquí comença la cua. És llarga, eh? Tot de cotxes parats, un quilòmetre i pico. Un altre camió, cotxes... I ara aquí arribaríem a la sortida per poder entrar dins a Vic. Sí. I és quan es descobreix que no és una cua, sinó que camió avariat i gent fent cua perquè pots entrar tranquil·lament. No pot ser! Home, el camioner no podria treure el nas i dir, passeu, passeu. Potser no hi era el camioner, potser havia sortit un moment. Clar, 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 clar. Sap on era el camioner. Només calia que al darrere del camion sortís i adelantés i ja està. No, no hi estem acostumats, no ho sabem. No, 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 no en sabeu de fer retencions. No sabem, no sabem. Algú va veure una oportunitat de provar-ho i va dir... Però i quanta estona s'hi van estar? Vull dir que qui va ser el que es va adonar que allò no era una cua? No ho sé, jo hi he passat aquest matí i ja no hi havia cua. Vull dir que està solucionat. Anem a coses més importants. Cadaqués, per exemple. No sé si heu estat mai a Cadaqués. Clar que hem estat a Cadaqués. I aquí no se t'acudirà a dir que si no hi has d'anar expressament no val la pena, perquè Cadaqués és un poble... Jo no entraré a valorar si val la pena o no val la pena, perquè ja ens hem creat prou enemics avui. En tot cas, Cadaqués només s'hi pot anar expressament. No queda de pas per anar enlloc. És veritat. Després de Cadaqués hi ha el mar, no hi ha res més. Si hi ha d'anar expressament hi ha moltes corbes. Anem a la notícia. Diari Empordà. Els bombers rescaten un gat a Cadaqués atrapat dins d'una xemeneia. Ai. És la notícia de la setmana a Cadaqués. Del mes. Veieu com bé que viuen. Home. És molt fort. No s'arrenta l'estiu, eh? No, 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 no. Però pobre gatet, no? Sí, sí. Jo no sabia que hi havia gats a Cadaqués. Pensava, un puesto així espijo no fa que hi hagi gats de carrer, no? Clar que hi ha gats, perquè hi ha molta sardina a Cadaqués. Ah, i de peix hi ha gat. Hi ha peix i hi ha gat. Els pijos, què et penses que tenen de mascota? Un cèrbol o què? No ho sé, no ho sé. Gats, també. Gats, però més cars. Gats més peluts. I més nets, i més tot. Sí, sí. El gat està bé, tot i que va caure d'una altura considerable. Hi ha imatges de la xemeneia, que a mi m'ha sorprès aquesta alçada de xemeneia a Cadaqués. Quin tros de... Però què és això? Per si sembla l'Empire State Building. Però què és aquest? No hi ha cap edifici d'anal a Cadaqués. No, no, no. És un laberint d'una pirata. I per què ho volen? A Cadaqués? A Cadaqués, aquesta xemeneia. L'avarícia. L'avarícia del pijo. Per aparentar. Per aparentar.
Mira, la més alta, la xamaneta. Mira quina xamaneta, però si només estàs aquí a la casa en planta baixa i una xamaneta. Tira amunt, tira amunt. Tira amunt, tira amunt. Per fer ombra a algun veí que... Ara, perquè hi ha aquella rancúnia, per posar la parabòlica, vés a saber. Semblen les xamaneies aquelles de la tèrmica de Sant Adrià del Besòs. Sí. I el gat va caure per aquí, ha quedat viu? Ha quedat viu, sí, mira'l, tenim una foto del gat. Ui! Fa cara d'estar emprenyat. Ui, però que està... Aguanta-me que le meto, està dient. Mira, una mica. No entenc què hi fa aquesta xamaneia que d'aquest també el gat. A més, la xamaneia, si la podem tornar a veure, està molt neta per dins, per ser una xamaneia. Està impecable. Està més neta que la rajola de la meva cuina. Anava a dir, està molt més neta que moltes sales d'estar. Home, no està net, això és nou. És típic de pijos que es fan segona residència cada que és. Posem una mica de llar de foc i després no l'encenen per no embrutar. Sí. Ai, no l'encenguis que embrutarem, doncs per què la poses? Però com la van rescatar? Van posar una canya de pescar amb una tros de tonyina o una llauna de frisquis? Els bombers van fer servir un mètode molt més efectiu. Van fer un forat a la paret i van treure el gat pel forat. Veus? Sí, senyor. Bravo pels bombers de Cadaqués. A més, queda la runa per fora, eh? Molt bé, molt bé. Sempre que tingueu... Està molt net. Per entrar a ser bomber... Sí, digues. S'ha d'estudiar. Que s'han de fer unes proves i et fan estudiar. Et fan pujar per una corda i trencar una porta i ja s'ha... No és qüestió de ser guapo. Home. Això ajuda, eh? Home. Pensem que en el barem, el físic és un 9 de 10 punts, eh? Sí. I queda un per la teòrica. Però bueno, sempre que tingueu un accident amb un gat, truqueu als bombers. No vulgueu solucionar-ho pel vostre compte com aquesta senyora de Tortosa. Mireu. Una dona es despenja per un llençol a Tortosa per recuperar un gat i no pot tornar a pujar. Cosa que ja hauria d'haver sortit d'ella mateixa, jo trobo, eh? Que menys, no? El gat va caure per una finestra d'una mena de pati interior d'això que hi ha als edificis i la senyora no s'ho va pensar dues vegades, va tirar un llençol per la finestra, el va lligar a la pota del llit, li diuen l'Spider-Man de Tortosa, va baixar, va agafar el gat i diu, va, que pugem. I no, que no podem. No va poder pujar. Van trucar els bombers a les 14:51. Però trucar els bombers era el primer que s'havia de fer. Ara. Sort que hi havia una altra dona al pis i va poder avisar. La meva amiga està baixa amb el gat i no pot pujar. L'avís el van rebre a les 14:51, pocs minuts abans de les 3, com tots els fets que passen en aquest país. Sí, sempre a deshora. Sempre a deshora. Sí. Apuntava que se li ha caigut el gat al pati de baix i que una amiga s'havia despenjat per un llençol per recuperar-lo i que ara tampoc podia pujar. Bueno, per això se li va acudir trucar als bombers, no? I no intentar rescatar l'amiga i fer una mena de corrua infinita. I que hagués acabat tot Tortosa. Allà, tots. I al final l'alcalde, el bisbe, perquè hi ha bisbe a Tortosa, tots cap avall amb una cadena humana solidària pel gatet aquest. Un castell. No sé si hi ha colla castellera a Tortosa. Segur. Els què de Tortosa? Hi ha colla castellera? Els pastissets de Tortosa, es diuen. És una colla castellera d'allà. Hòstia. No ho sé. Ah, no. Anava a dir com... Honestament, no ho sé, però no és tradició, eh? No. És tradició, les Terres de l'Ebre, els castellers. Vale. Anava a dir, perquè com a nom de colla castellera és... Ho hem de deixar aquí, em diuen, Peyu, però ha estat molt interessant, com sempre. Bueno, a mi em fas un favor, perquè jo no tenia res més, eh? Gràcies, demà descansem, perquè hi ha futbol, però dijous tornem a ser aquí, puntuals, a un quart de nou. Gràcies a tots, adeu-siau. Gràcies, Peyu.